Hola, què tal estan? Encetem un nou programa de l'entrevista. Avui volem continuar sabent com han canviat els pobles més menuts de la comarca de la Safor en aquests últims anys, com han evolucionat, quins projectes n'hi ha de futur. I volem fer un dels pobles xicotets, un poble costaner situat al sud de la comarca de la Safor, com és Piles, i volem fer-ho de la mà del seu alcalde, David Morán. Benvingut. Moltes gràcies. Dia jo, pobles xicotets, primer com volia començar fent un balanç, un resum de lo que ha sigut esta última legislatura, que trobe que a tots els alcaldes i tots els ajuntaments i els arques municipals els ha influït aquesta pandèmia, que encara que ens parega aquesta llunt, ha sigut la que ha marcat més la legislatura perquè han tingut que fer front als consistoris a unes despeses que no estaven planificades en aquests pressupostos. Com ha sigut això per a l'Ajuntament de Piles? Però ha sigut, conforme tu dius, ningú s'esperava que vinguera una pandèmia i ha sigut molt difícil gestionar una pandèmia perquè no ens havíem vist mai en aquesta situació. I per part dels ajuntaments, jo crec que ha sigut un repte que crec que hem pogut tots traure endavant i independentment modificar tot el transcurs de lo que és la legislatura, perquè ens ha limitat a moltes coses, hem tingut molts temps que no hem pogut fer les coses planificades i ens hem tingut que adaptar a la nova situació. És un repte superat que en aquest cas ha tingut que fer llevar partides pressupostàries d'un lloc per destinar-les a coses més necessàries, com ha sigut en aquests casos serveis socials o ajudes a les famílies del poble, no? Correcte, sí, en material sanitari, en coses diferents que no estàvem acostumbrats a gastar. Parla jo, ahir també s'ha rebut ajuda en diferents plans de Generalitat o Diputacions. És important, no?, anar de la mà d'administracions superiors per en casos com estos sempre tindre aquest avantatge de fer front a inversions que en la capacitat econòmica d'un poble menut no es poden tindre. Sempre la Generalitat, tant com la Diputació, ens ajuden molt a través de tots els seus plans perquè, conforme tu dius, si no fora per ells, moltes actuacions no es podien dur a terme perquè el pressupost que tenim nosaltres en l'Ajuntament és pràcticament per cobrir les despeses corrents que tenim en personal, en manteniment i per a poc més dona. Parla d'inversions importants, en este cas n'hi ha diverses en marxa, però jo trobo que la més reivindicada, la més important i que veurà la llum, no pronta, però sí que l'inici de les obres va ser propet, va ser, si tot va bé, en el mes de maig. Parla del nou col·legi, del CEIP José Pedrós, una inversió de 7 milions d'euros, molt important per a un poble com Piles, un projecte d'execució de 23 mesos, que tot no anem a fer càlculs d'una data d'acabar, que sempre sabem que les obres són complicades, però parlem d'un projecte que va canviar molt la vida de la comunitat educativa de Piles. Sí, és una reivindicació que ja portàvem històrica, de molts anys exigint ja un nou col·legi per a Piles, i ara, per fi, pareix que ja va veure la llum, perquè, ja, de moment, l'Ajuntament ja ens vam adherir al que és el pla edificant, en aquests moments, perquè anteriorment era sigut un error haver-nos adherit antes, perquè haver tingut els diners que ens donaven en aquest moment, que eren 5 milions d'euros, i clar, no haver pogut fer front a les noves tarifes que hi ha ara, que els pressupostos s'han pujat tots els materials i tot. Entonces ara sí que tenim de la mà de conselleria que ens ha fet el projecte. Tenim un projecte actualitzat en els costos actualitzats a dia d'avui i per aquests motius ens hem adherit ara a agarrar el pla edificant perquè no volem que ningú canvi de govern o que res pugui ja aparar el tan desitjat col·legi que ja necessitem el poble de Piles i en aquesta reivindicació històrica anem a lluitar per treure endavant. En aquests moments està en licitació ja, en la plataforma de licitació, les bases per a poder les empreses que puguin fer la seva licitació, la seva puja. Si han passat de 5 milions a 7 milions, tot això és un augment de cost de materials que, evidentment, s'haurà quedat per el camí, si no haver esperat l'Ajuntament actualitzar aquests preus per a la licitació, qualsevol empresa que s'ho haurà quedat, després haver tingut que estar millor que abandonar a meitat obra, haurà sigut molt més difícil i més complicat. Sí, haurem tingut que abandonar, com han passat en altres llocs, o simplement quedar-les deserta, conforme estan passant en altres llocs també, que moltes licitacions queden desertes perquè els preus no estan actualitzats. Parlem també d'una capacitat administrativa que fa que
pobles menuts no tinguen, i en aquest cas la Generalitat es fa càrrec de ser projecte. Ja no parlo d'inversió econòmica, sinó el que diem de tècnics, de personal que dedique totes les hores necessàries. Tots sabem que els funcionaris de pobles més menuts no estan tots els dies de la setmana allí treballant en aquest projecte, i el que necessitava Piles era celeritat i que aquest projecte avançara cada dia, no? Correcte, i des de part de conselleria sempre ens havien dit que Piles era un cas excepcional, que era prioritari, que sempre estàvem ahir davant, que no, només pogueren anaven a treballar sempre davant en Piles, que no anaven a deixar-nos a la cua en res, sinó que sempre Piles era un cas prioritari, ho entenien i anaven a treballar des del primer dia, i així ho han fet. S'han portat endavant i ho han fet el projecte ben fet i en un temps prou prudencial. Hem de tindre en compte també que hem tingut que passar per la pandèmia, que el projecte de Piles també van tindre que fer un pla d'inundacions, d'inundabilitat per la parcel·la on estava. Tot són coses que s'han atrasat un poc, però després hem vist que per part de conselleria, que sí que realment s'ha tirat tot endavant, era el mateix que haver pogut fer conselleria, que ha fet conselleria, és el que haurem fet nosaltres, que era subcontratar a un... el pare llavors, bueno, i va fer el tot projecte el i arquitectes per a fer el bufet, bueno, d'arquitectes per a fer el projecte, i res, era el mateix, ho han fet ells d'aquesta forma també. En el col·legi ja inclou dos aules per a 2-3 anys, que és també un avantatge que molts col·legis a dia d'avui encara no ho tenen, i per part de conselleria, doncs, crec que han complit en les seues obligacions, que era el col·legi, de fer-lo el més ràpid possible el projecte, i ara per part nostra és donar-li aquesta continuïtat que creiem que és necessària i que és una realitat ja. Ja tenim el projecte en fase de licitació. Arribarà el dia eix en què puga estar el col·legi acabat. Compta amb moltes millores respecte a l'actual. Ho hem vist, ha dit vostè lo de l'aula d'infantil de 2-3 anys, que n'hi ha col·legis que no ho tenen, ja que fem un centre nou, es compta en això. Però també es dona resposta a una reivindicació, com és un menjador, on sí, pareix estrany dir-ho, però que caben tots els alumnes, perquè fins ara, en el col·legi actual, els alumnes s'han de dividir en 2 torns i ara sí, almenys podran tindre tots un mateix horari, que facilita també molt la tasca per a tota la gent que treballa en aquest centre. Sí, sí, és un col·legi que compleix totes les necessitats, més de les necessitats del poble actual, perquè és un col·legi de doble línia, i per la seva part, doncs, també inclou un menjador ja en condicions, conforme tu dius, un gimnàs, totes les instal·lacions, que té un hortet també, que és una coseta que volen. Sí. I clar, tot complix en tota la normativa, que clar, el pressupost, conselleria està damunt i ho revisa tot, i està tot conforme desitgem que sigui. Okay. És el projecte més il·lusionant que té Piles, que té ara i que ha tingut també en els últims anys, no? Sí, perquè, conforme diem, és una reivindicació històrica, que és el col·legi anava molt de temps darrere d'ell, i quan no per una cosa, per una altra, perquè en el 2010 ja es va licitar aquest projecte, es va quedar sobre la taula, no es va adjudicar a ninguna empresa, després va vindre el que és la crisi, va quedar paralitzat totes les obres dels col·legis, i en el 2015 van reprendre per agarrar altra volta el que és el col·legi, mirant el projecte que teníem, adaptant-lo a les noves condicions, sobretot en accessibilitat i tot. Ens va eixir que la parcel·la on estava, n'hi havia una zona un poquet que eixia com que a 500 anys era inundable. Entonces van tindre que paralitzar tot, fer-se un estudi d'inundabilitat, després les mesures correctores i tot, perquè s'adaptaren al nou projecte, i fer un nou projecte del col·legi. Fue un gran llistat d'entrebancs ha hagut de superar aquest edifici. Per això diem, ara és el moment, ara no volem que res pari ja el que està fet ja, i en aquests moments tenim el pressupost actualitzat, perquè els materials també, com sabem, van pujant. No volem que ara, potser al vindre unes eleccions, es quedi paralitzat, i quan tornem a obre que els preus ja no estiguin actualitzats. Aleshores, per això és la nostra prioritat, hem sigut adherir-nos al pla edificant i traure endavant des de l'Ajuntament. Pues segur que ara és aquest moment per a aquesta inversió que tant demanen.
Altra inversió, i molt reivindicada també, i que aquesta sí, està en marxa ja, és aquesta obra per a la carretera que unís Piles a Oliva, una reivindicació històrica en una inversió que va comptar també de 2 milions d'euros. Sí, és una carretera també que és molt transitada i pràcticament era dels poques trams que quedava entre la Nazaret Oliva i sí, la carretera que no tinguera uns arcens en condicions, perquè pràcticament no tenia arcen. És una que, conforme diem, és molt transitada, va amb moltes bicicletes, molt de vehicle, de motos, i necessitàvem aquesta carretera tindre-la ja en condicions. Ara la Diputació sí que va fer-nos ahir una carretera en molt bones condicions, perquè va el que és un carril bici, la carretera en els seus ascens, i a l'altre costat una via de servici per a anar a entrar als camins rurals, per entrar als horts. Es quedarà una carretera molt, molt ben feta i molt gran i en el carril bici. Sí, pues sobretot això, perquè la seguretat és primordial en una carretera que, dia vostè, molt transitada, sobretot a l'estiu. Està obrat una execució de 7 mesos i s'ha buscat un plan B, diríem, per a l'estiu, perquè res afecta al trànsit durant aquesta temporada de més trànsit, no? Sí, volen intentar acabar el que és la carretera, poder-la obrir els mesos d'estiu i ells poder estar treballant als costats de la carretera, tant siguen al carril bici com en l'àrea de servici. Però esperen que no hi hagi un contratemps i que sí que es pugui dur a terme així i que es pugui obrir. I ara també s'ha buscat un itinerari alternatiu, diríem, alguns camins per a doble sentit, altres per a entrada i altres per a eixida, per a donar una solució a tota aquesta gent que diem que té parcel·les, que té agricultors, que volen anar al seu hortet i que tinguin, clar, la carretera de moment està tallada, però que està tallada per aquest pas principal, però que es pot accedir per moltes vies alternatives que ha previst l'Ajuntament, no? Sí, des de nosaltres es afecta poc perquè el nostre terme de Piles està pràcticament el linde on comença la carretera. Ahir en 50 metres ja és Oliva. No tenim molt de terreny, però sí, des d'Oliva i tot vam tindre una reunió per coordinar-nos per la carretera de baix de Piles a Oliva, fer-la en un sentit únic, encara que el tram que n'hi ha entre la carretera de Terranova, que és la que va al Crotal, i Piles és doble sentit. Però això és una alternativa que Oliva també tenen des de dins d'Oliva per diversos camins a poder arribar fins a Piles. I l'altre ja és la carretera nacional, a través de l'Alqueria. La qüestió és habilitar camins i donar facilitats perquè aquestes obres, que sempre són molestes, que al final porten millores, però sempre mentre s'executen són molestes. És una llàstima que no tinguem un pont que també des de que de principis de legislatura, que estigui jo com a alcalde des de 2011, que un dels meus objectius era unir les platges del voltant. En la platja de Miramar sí que van arribar a un acord fàcil i van fer un pont pràcticament el primer any d'estar com a alcalde, i en Oliva ho hem intentat i tenen més problemes perquè ells no s'arriba a la carretera fins al pont, no ho tenen urbanitzat i han tingut més problemes. Esperem que ara està pròxima, sé que tenen molt d'interès en fer aquesta carretera i aquest pont, i esperem que ho puguem dur a terme i tindre aquesta unió que ens beneficiaria molt a Piles i a Oliva, tant per a unir-nos d'un poble a un altre com per a estiu, per al turisme i per a tot. Això sí que seria ja connectar i ja en un... Imagina que és un pont que dius està ahí i no podem passar, hem d'anar a rodar, però que també ajudaria molt a aquests passejos, aquests en bici, a peu, connectar les dues platges per complet. Estar més a prop que mai. Correcte, i així no podríem estar totes les platges des d'Aimús fins a Oliva, tots units. Bueno, sí. Pràcticament, sí. Sí, Maria de Rafal, que hi ha un trosset allí que no s'unix, però bé, sí que estaríem tots units i és una forma també de descongestionar també un poc Oliva, perquè Oliva per l'estiu és un poquet... Més complicat, té més densitat de tràfic. Hem parlat que aquesta carretera que unirà... Bueno, la nova carretera, la reforma, unirà Piles en Oliva, que tindrà un carril bici. Vostès també han apostat per aquesta mobilitat sostenible en un carril bici que està executant-se, que va connectar la platja en el casc urbà, també en millores en una amplària més acord de les necessitats i en aquest...
doble via per a facilitar que tots els veïns o tot aquell que vulguin pugui anar en bicicleta des del casc urbà fins a la platja. Correcte. Nosaltres en aquests moments estem... Era també una de les coses que portàvem nosaltres en el nostre programa, era fer un carril bici del poble a la platja, perquè entenem que és molt necessari i que fa molta falta, perquè ho utilitzen moltíssima gent, va en bicicleta, van en patinets, i clar, és una carretera que no té tampoc ascens i és un poc perillosa, i per l'estiu és molt transitada. I cada vegada pues, hi ha més gent que va per aquesta carretera, i tant siga caminant, en bicis, i n'hi ha que fomentar també el transport més sostenible i tot. Pues això és una aposta per millorar la seguretat i per la sostenibilitat. És tot, sí. Tot en un pack que solventen a esta hora. També el carril bici va tot il·luminat en faroles que van en plaques solars, que també és una forma més sostenible. Sostenible i ecològica. Sí. Parlant d'aquesta sostenibilitat, també s'ha invertit en el que és la peatonalització del casc històric de la localitat. Mm-hmm. En aquesta aposta que es volen fer tots els municipis, no?, de retirar, llevar vehicles del casc antic, Piles també aposta per això. Piles ha apostat per això i ha sigut una de... O sigui, l'obra més principal del pla d'inversions del 2020-21, i hem peatonalitzat tots els carrers del poble, en total 5 carrers que teníem, i ara tenim tot el que és el casc antic tot peatonalitzat. Han sigut molts metres, molts carrers, però la gent està molt contenta i la veritat que és un canvi molt gran i n'hi havia que apostar per poder fer-ho accessible a tot el món, perquè cada vegada també la gent, al centre del poble hi ha gent més major, conforme estaven, aparcaven els cotxes, hi havia persones que a voltes no podien eixir de casa perquè si anaven en un andador o qualsevol cosa, tenien el cotxe d'enfront, no podien eixir de cara, tenien moltes dificultats, i és una forma també de deixar gent que ara pugui eixir, tindre llibertat i eixir davant. I no guanyar en qualitat de vida al veïnat. Correcte. No? Perquè allí apenes teníem aceres de mig metro o una cosa així que no eren accessibles de ninguna forma. Doncs s'ha guanyat moltíssim. De fet, moltes cases des que hi havia allà al centre del poble s'han venut ara. Dic, mira, ja ha valgut la pena fer tot això i per lo menys... Ah, doncs això puja el valor, el tindre tot. La porta de casa com un passeig, sí. on estiga això, perquè a més es fomenta el fet d'anar a peu a tots els puestos, que correcte, no hi ha cotxes, important. Que molta gent té l'acostum d'anar en cotxe i anar en vehicle a tots els llocs i voler aparcar en la porta. Sobretot en els pobles és així. Volem anar i tot està a prop. I aparcar davant de la porta però sí, d'aquesta forma ara hem aconseguit tindre molt més espai, tindre un casc antic molt més bonic i accessible, sobretot. Es posa en valor també la part més bonica del poble o més antiga, diríem, no? En actuacions com aquesta de peatonalitzar. Sí, perquè ara és el que parlem des d'ahir, sí que es pot veure tot ara, perquè tenim zones que hi ha cases que tenen façanes molt boniques d'abans i ara sí que es poden lluir perquè no en tens cotxes davant ni res, i queda també una forma molt, molt bonica de veure realment les cases conforme eren antigament i queda molt bé. El que sí que hem tingut que fer també ha sigut augmentar el que és les zones d'aparcament, perquè clar, aquests vehicles han tingut que reubicar-se. I ara han fet ampliat, han agarrat una zona de pàrquing a l'entrada del poble venint des de l'Alqueria, i ara anem a fer una altra zona d'aparcament també en l'entrada del poble cara Miramar. I aquesta zona també anem a fer una zona d'aparcament allí. També ens hem quedat unes parcel·les que és al costat del col·legi, que portem molt de temps darrere d'elles, i ja per fi hem adquirit unes parcel·les que estan al centre del poble i que ja estem utilitzant-lo com a aparcament, però ahir sí que cara a la pròxima legislatura i sí que serà adequar-ho i fer-ho tot conforme una zona d'aparcament ja normalitzar i ben senyalitzar i tot. Al final és donar solucions, no a un problema, que no ha sigut un problema de peatonalitzar, però és de llevem llocs d'aparcament, en creem de nous. Correcte. Sí. Això és la solució que estem fent ara.
Ja que parlem de solucions, vaig a centrar-me en la platja. Piles és una de les platges del sud de la comarca de la Safor que pateix els problemes de la regressió, del canvi climàtic, de la falta d'arena. Com viu la localitat aquesta situació? Que és complicada i que cada any va pitjor. Sí, pràcticament des que va vindre la Glòria, des d'aquest temps, que ha sigut ja una regressió cada any més important i el crea moltes voltes pues, una impotència del fet de que veus que poden haver solucions i per part de costes l'única solució que ens aporten és aportar arena i sabem que això no és ninguna solució. El que necessitem ja és una solució que sigui definitiva, almenys ja que, perquè ells diuen que clar, que això és el mar, que és el natural d'ells, però el mar no és el natural perquè el natural seria que el mar estigués lliure i no posar una barrera conforme té, que és el port de Gandia, que ahí és on separa tota l'arena que hauria de córrer a les platges del sud. Com entenem que ni s'ha de llevar, ni volem tampoc que es lleve el port de Gandia, però sí que volem que es donen una solució per a les platges del sud. N'hi ha diversos tipus de solucions que s'han fet estudis i n'hi ha estudis que s'han i comproven que es poden solucionar. Ara el que hem fet des de Costes vam demanar per fer un projecte per intentar solventar també un poc el problema que tenim i de les tres solucions que plantejaven és que hem fet els redactors del projecte, Costes ha triat la més ruïn i teòricament la més barata, però que en principi és la més barata, perquè després és la més cara, perquè simplement contempla fer aportacions. Quan sabem que les aportacions no és la solució definitiva, al final continua sent la solució més cara. Sí. I sí que una de les solucions que pareix ser la més interessant és crear un tipus de arrecifes a la part de dins del mar, sobre els 200 metres de la costa, que fera que trencara la fortor de les oles i quan tirara arrere que no s'emportara eixa arena. Esperem que puguen algun dia fer eixa solució i mentrestant pues, que intenten fer-nos aportacions perquè necessitem les platges, necessiten arena i altres platges és en sobra molta d'arena. Hem vist a vostè mateixa en veïns manifestant-se fa unes setmanes en Madrid, de la mà de Som Mediterrània, i veuen això, ha dit vostè la paraula impotència, ara ha dit, és el projecte més barat el que han triat, no seria, bueno, entenc que seria fer una inversió més gran, però per almenys que siga definitiva, creuen que això arribarà en algun moment? Deuria d'arribar. Perquè si no és solució, conforme està, no és solució i cada vegada tenim més problemes, totes les platges i conforme tu dius, l'associació Som Mediterrània està fent també molta feina, una tasca molt bona, perquè està manejant-se molt i esperem que entre tots, entre els veïns i els alcaldes o les poblacions, els polítics, intentem recapacitar i aportar la solució més convenient per a que aquesta arena almenys no se l'emportin, pugui quedar-se en les platges i tindré una seguretat de que quan vingui la temporada d'estiu tindrem arena i podrem donar allà als nostres turistes que més, el bé més preciat que tenim les platges i l'arena fina que tenim així en aquesta zona. Una seguretat que garantisca també tots aquests locals i tot el que n'hi ha en la primera línia de platja que jo trobo que cada volta que anuncien un temporal tremolen, no? Sí, la veritat és que és això. Per sort, nosaltres tenim un passeig que està molt ben fet i aguanta molt, però la veritat és que els temporals cada vegada peguen més fort sobre el passeig i és una llàstima que no donen una solució. Per exemple, en el temporal de Glòria sí que va fer molt de mal i tot, i d'una forma també, per el que parlem de totes les mals que ens va fer el temporal Glòria, el va pagar l'Ajuntament i no han rebut cap ajuda, ni de Costes, ni de Conselleria, ni de ningú. És una llàstima també perquè es fan tots aquests treballs i tot i al final pues, la gent pensa que ho podem fer
fàcilment des dels ajuntaments. Sí, al final la declaració d'estat d'emergència i tot el que es va fer, sí. L'ajuntament posa els diners per davant, fa les obres i després la subvenció no arriba. No arriba, no mos ha arribat, en este cas no mos ha arribat per a res i va fer mal, Glòria. Pues esperem que no vingui una altra temporada, però sobretot que n'hi hagin solucions definitives, perquè són molts els pobles de la Safor, les platges de la Safor que ho necessiten. Canvi de terç, estàvem parlant en inversions locals, en projectes nous, també posa en marxa piles aquest contenidor marró que comença a arribar als nostres carrers, en aquests municipis que volen molt centrar a replegar els residus orgànics d'una manera separada i conjunta. Piles ho posa en marxa, va fer demà mateixa una xerrada en la Casa de la Cultura per als veïns, per explicar-nos com funciona, i a més va repartir alguns poals i algunes bosses. Com va posar-ho en marxa? Quins són els beneficis que té això? Pues, bueno, anem a posar-ho en marxa, ja han començat esta setmana anterior, van començar el dimarts, ja feren el Mercaet a través de la Mancomunitat per explicar a la gent que vaig allí pues, el funcionament. Hem també anunciat per a que la gent pugui passar per l'Ajuntament a inscriure's, donar-se d'alta d'una forma i allí es donem el que és una clau per al quin contenidor, un poalet i una borsa de basures. Allí on s'explica també tot el funcionament i en aquesta xerrada que conforme diem s'acabarà d'explicar a tota la gent com el que tenen que fer i també en repartir per tot el poble, per totes les cases, els tríptics que explica el funcionament. En què millorem? Pues, es millora en que tots aquests productes que van al contenidor marrón pues, no van al gris, que realment és l'únic que paguem. Tot. Entonces, és una forma d'estalviar tots els pobles i també de fer d'una forma de fer un estalvi. Al final això n'hi ha que deixar-ho clar. El gris és l'únic que paguem, perquè la gent molta pensa que recicles, però després te cobren un rebut. No, quant menys tirem al contenidor gris, més anirà al groc, al blau, al verd, al marró que tenim ara. Correcte. Es tracta d'això, d'intentar que el que vagi al mínim al gris i que és un estalvi per a tots i podem també a través del compostatge pues, també és una forma de crear compostatge per poder sí, perquè ja no parlem només del rebut econòmic, sí, sinó de cuidar el medi ambient i ecologia. noves propostes que venen en aquests nous temps de canvi. Vull acabar parlant de qüestions més polítiques. Vostè és alcalde de Piles des de 2011, són tres legislatures, ara va tornar-se a presentar aquest pròxim mes de maig. Què li mou a tornar a continuar volent estar al capdavant de l'Ajuntament? Pues em mou pues, que encara tinc moltes il·lusions i de treballar i de veure també és el sentit de la gent que veus, vaig pel carrer i molta gent pues, el veu, el felicita, el diu coses bones, perquè en política és difícil a voltes que diguin coses bones, però sí. I realment pues, també estic molt content de l'equip que tinc, la gent que m'acompanya és molt bona gent molt competent. Estem en un partit polític de marca blanca que no ens dediquem exclusivament a treballar pel poble. Ja diu el nom propi de marca blanca, Independents per Piles. Sí, i el que volem és això. La nostra il·lusió és sempre estar millorant el que és el poble de Piles i treballar per això, perquè la gent de Piles estigui en les millors condicions i puguin tindre la millor qualitat de vida. I què ha canviat? Com ha evolucionat? Quines millores, des que vostè va entrar en el 2011 fins ara, que tota aquesta tasca que n'hi ha darrere, què ha fet per a que millore el poble? Pues, va ser, o sigui, des de que he entrat, la entrada va ser un poquet, diguem, no triomfal, però sí que un poc diferent, perquè, clar, quan vaig entrar en l'Ajuntament, en aquests moments, l'Ajuntament estava, pues, la primera setmana de... que quan vaig entrar, la primera setmana, en van entrar, perquè faig una idea, sobre uns 300.000 euros en factures. Clar, teníem tot el de festes, tot el de abans d'eleccions, portaven dos o tres mesos sense entrar ninguna factura allí, i clar, era un xoc prou gran. Em parlaren al secretari,
mirem a veure, el Niaven quedava en 80.000 euros en la caixa i va dir, bueno, tindrem que pagar. I diu, tu no, diu, el que n'hi ha, perquè això, aquesta frase me se va quedar gravada, el dinero que hay es para pagar las nóminas. I dic, mare meva, amor enclavat. Després també teníem dues sentències més que es van... una de 750.000 euros, que era d'uns solars... Bueno, unes, sí, unes parcials que estaven al costat del poliesportiu que van tindre que pagar i també tornar els diners d'una reparcel·lació de per més de 500.000 d'euros. En total, que va agarrar un ajuntament que estava totalment quebrat, que es devien més de 2.200.000 euros, però per sort hem pogut traure-ho tot endavant. Vaig notar el recolzament de la gent que teníem, perquè clar, era una situació molt complicada, molt difícil, però ho hem tret tot endavant. Portem molts anys en superàvit, en un any, sense anar més lluny, tenim un superàvit de més de 500.000 d'euros i pràcticament nosaltres no hem fet cap de préstec ni res per a no hem hipotecat més al poble, simplement van tindre que fer un préstec, o sigui, el pla proveïdors, quan vaig entrar, que era obligatori, que ens va salvar molts ajuntaments, sí. I un préstec d'un 1.000.000 d'euros per a pagar les dues sentències judicials que venien de darrere, que no és una cosa que hagin fet nosaltres malament. I, com el dic, ara tenim un ajuntament sanejat, encara es deu... este mes de maig s'acaben dos préstecs i encara devem el més important del 1.000.000 d'euros, que si encara ens queda esta pròxima legislatura per a poder-lo acabar de pagar, que es acabarà de pagar i esta legislatura que ve. Doncs és una situació molt complicada. Després, pues, s'han fet moltíssimes coses. Nosaltres, encara que no hem deixat mai de pagar, això sobretot, hem fet moltes coses. Per exemple, en un lloc determinat, per dir-te el poliesportiu, per no fer més lluny, pues, des de que vaig entrar, pues, ahir s'ha canviat tot el que és el sistema de gest artificial, el camp de futbol, s'ha posat leds en el futbol, tota l'il·luminació, es van reformar els vestuaris, es van fer posar calderes de pellets per a l'aigua calenta, es va fer va remodelar tot el que n'hi havia abans, un camp de futbol i una pista de tennis. Allò ho van transformar tot en una pista de bàsquet i un camp de futbol, però una pista de bàsquet en les dimensions que toca. I ahir ha sigut un gran èxit, perquè de 9 xiquets pràcticament han arribat a ser fins a 70 o 80 xiquets practicant el bàsquet, que és un èxit també molt gran. S'ha fet una pista de vòlei, en l'actualitat n'hi ha dues categories també de xiquetes jugant en vòlei, s'ha fet un gimnàs que no teníem, el que és en el trinquet, encara que té poc de temps, ja s'ha canviat tota la il·luminació, es va canviar tot a LED. Les pistes de pàdel també s'han canviat tot el césped que tenen baix. Vam fer també en el frontó, s'ha canviat tota la solera de baix, que estava més deteriorada, i s'ha reestructurat totes les parets i les teles i tot. O sigui, està tot nou ara també. En el que és el tema de la piscina, es va ampliar també tot el que és el jardí, va fer un pàrquing al costat, s'ha ampliat també la zona del bar, les terrasses, que en un lloc tan xicotet, ahí estem... Moltes millores totes per a fomentar l'esport. Sí. Ara sí que tenim pendent tornar a fer tot el que és la solera del que és el camp de bàsquet i camp de futbol, i està un poc prou deteriorat. Ahir, ara, la pròxima... només puguem, és intentar canviar tot eixa solera i fer-la ja en condicions perquè estigui bé, que puguin jugar bé xiquets i que no els puguin fer mal. També la il·lusió seria fer algun dia un pavelló cobert o eixa zona coberta, però... Això és un projecte de futur, si continua al capdavant de l'Ajuntament. Correcte, és una... Per això dic que són projectes, són coses de futur que t'il·lusionen i motiven i fan que tingues ganes de continuar. Nosaltres, en l'esport, ens hem abocat molt allí i sí que és un recolzat i continuem recolzant a tots els equips que n'hi ha. Perquè en Pira, sobre ser un poble xicotet, tenim molta oferta. Per dir,
Tenim futbol, bàsquet, vòlei, pilota, també fan gimnàsia rítmica, karate. Varietat. Tenim quatre gimnasos en un poble com Piles, que dius, com pot ser això que funcionen? Doncs pues, els tenim i tots funcionen. Fomentar la vida saludable és molt, és molt important. Pues, David Morant, projectes de, que ja tenim, projectes de futur. Seguirem parlant molt de tot el que va canviar o està canviant Piles. Sort en aquestes eleccions, és l'únic que podem desitjar-li. A partir d'ahir estarem molt pendents, sobretot, de ser futur col·legi, que és una reivindicació molt històrica. Sí. Moltes gràcies per vindre. A vosaltres, moltes gràcies per atendre. Nosaltres seguirem pendents de tot el que passa en els nostres pobles, en la Safor, i a tots vostès els espero la pròxima setmana amb més protagonistes.